Feia 9 anys que els xics de Granollers no portaven a plaça el 9 de 7, un castell complex que pugen 39 castellers i castelleres i que necessita d'una estructura molt ampla i difícil d'assajar. Hi participen moltes persones i la pinya ha de ser molt gran per poder falcar els 9 castellers que hi ha a cada pis. De fet, els xics només havien descarregat aquest castell en dues ocasions i la tercera ha estat en aquesta ascensió. La cirereta ha sigut aquest 9 de 7, castell molt ample, que implica molt col·lectiu, anar tots a una, i l'hem pogut fer, jo crec que més senzill del que ens pensàvem i tot. Ha anat molt bé, s'ha fet ràpid, la gent contenta, l'hem disfrutat, i això és la gràcia dels castells, actuacions com les d'avui. A més del 9 de 7, aquest diumenge a la Porxada, els xics també han descarregat un 3 de 8 i aquest 4 de 8, dos construccions de 8 pisos que uns anys ençà només s'aixecaven quan la temporada ja estava molt avançada. S'ha fet una apretada sèria per arribar a aquest estat, a aquesta alçada. Ens agafarem aquest dimarts de recuperar forces i ens queden 7 setmanes fins a vacances, on els reptes superiors com el 5 de 8 i el 2 de 8 seran prioritaris a treballar-los, amb la tranquil·litat i la confiança dels castells de 8 i el 9 de 7 realitzats fins ara que ens empenyin a ajudar a treballar aquests castells. Aquest diumenge d'ascensió, els xics han comptat amb la companyia de dues colles més, els Marrecs de Salt i els Segals d'Osona.